primer dia de donació de sang a Reus i l'assistència ha estat tot un èxit. Les persones interessades en donar sang o plasma han hagut de passar tots els protocols habituals, més els que requereixen les mesures de seguretat per la Covid-19, com la presa de temperatura o posar-se una mascareta quirúrgica que els organitzadors proporcionaven a l'entrada. A les sales de Calmassó s'han apropat desenes de voluntaris que són molt conscients de la importància de fer aquest gest altruista i necessari. Yo creo que es una cosa altruista y necesaria, lo que es el tema de la donación de plasma y de sangre, ¿no? Yo era donante de sangre hace ya muchos años y me informaron de la donación de plasma y entonces empecé a donar plasma y ahora la voy alternando. Alterno el plasma con la sangre. El plasma se puede dar cada 15 días, no hay limitación, y la sangre se puede donar un máximo de 4 veces al año. Però ha d'haver com a mínim 2 mesos entre una donació i altra de sang. De cada donació de sang se'n beneficien com a mínim 3 persones, ja que durant el processament de cada bossa s'obtenen glòbuls vermells, plaquetes i plasma. La marató a Reus finalitzarà aquest dijous a les 9 del vespre i en acabar s'espera poder superar les 400 donacions de sang i les 48 de plasma.